respecte del CEIP, de l'escola de primària Ratxolar, reivindiquem novament la ubicació en el que seria la confluència de Miguel Hernández amb el camí cap al barri i no en la mitja lluna. No s'acaba de convèncer l'explicació que es donen els tècnics respecte que on hi ha els barracons, se mouran els barracons per després tornar, anem a fer el gasto de moure el personal. No creiem que hi vagi a una escola en el futur, i menys un institut, tenint un altre institut a 100 metres. És a dir, allà està l'Institut Beatriu Civera. Això no és versemblant. Disculpa, és igual no sé, la comissió no sé a veure, la ubicació de l'escola del Ratxolar, els barracons, aquesta segona traslado. És que ara es presenta en la comissió que s'ha de traslladar tota l'escola a la que vosaltres dieu la Pedrota, i després explicaré que no s'ha de dir la Pedrota, a la Pedrota, a la confluència de Miguel Hernández en el camí, i aleshores ahí se construís i després se torna, mentre la nostra proposta era en aquesta reserva de sòl per esportiu i dotacional, també escolar, se fera ja directament l'escola, i els barracons actuals, on està la mitja lluna, que és un espai molt limitat, que no permet més de 2 línies i que és inundable, ahí s'ubicarà, per exemple, dotació esportiva, que no n'hi ha, perquè la més pròxima seria anar al barri del Perdiguer. És una opció que nosaltres proposàvem, però ho descartat. Penseu que ja naixeria l'escola amb 2 línies i no podria créixer més perquè l'espai és limitat. I quan dic la Pedrota ho dic perquè la Pedrota tradicionalment és l'inici del camí Fondo, i a més està la pedra de 1888, i la Pedrota que vosaltres diu la Pedrota no és la Pedrota perquè seria com a molt pronter de 1910, que és quan es fa el cementeri. És a dir, l'autèntica Pedrota és la del camí Fondo. Ho vinc a dir a efectes toponímics, com ve deixar clar cadascú el seu ús. Després, pregaríem que retirin el wifi gratuït, allò que aparentment és una gentilesa, una generositat d'una empresa. Primer, estem en contra del wifi, totalment. Hi ha una directiva del 2001 de la directiva europea que marca que el wifi ha de desaparèixer dels centres escolars, especialment els de primària, per principi de precaució. El que no podem fer d'entrada, no traslladar aquesta directiva a través del representant escolar nostre, de l'Ajuntament, dins dels consells escolars. Primer, errada de no traslladar aquesta resolució a les escoles. S'hauria de fer, perquè és una directiva europea. És que no sols això, és que a més, a través d'una liberalitat un poc malentesa, resulta que fregim a tots els barris que tenen wifi gratuït d'una forma, diguem-ne, indefensa. És a dir, els veïns d'una forma indefensa han d'estar patint el que seria una radiació innecessària, només per al lucre de l'empresa. Perquè a més, jo que no estic molt ficat en el tema de telefonia, però en el cas del wifi gratuït és la porta a la manipulació i al delicte, al robatori de dades, etc. Fa poc és que en premsa el tema dels wifis gratuïts, que cal actuar amb moltíssima precaució. El que no podem fer és facilitar aquestes empreses que aparentment, generosament, presten aquest servei. Del tema del color solar, jo segurament compartiríem la teva opinió. Estaria bé també que la compartirem amb el conseller d'Educació, que igual també té la capacitat de poder influir, no sé si igual o més que nosaltres, no sé, això seria interessant.